auca del cargol graciós. Va ser a Gràcia, la nostra vila, que una nova idea va prendre vida. Tot menjant cargols, que és la nostra devoció, vam prendre la decisió. Farem una associació que es dirà el cargol graciós. Aquí devem la inspiració a la FECOL, de la PLEC, aquí si no. No ens perdem mai la seva participació durant la festa major. Ens llepem els dits amb els seus cargols tan exquisits. Una mica en mica fent camí ens vam constituir. Amb parents i amics ho vam celebrar el nou glob amb un bon sopar. No hi van faltar els cargols, ni rialles a cor que vols. En Joan Marc de Can Castellví amb cargols de mil maneres ens fa gaudir. Però va ser el juny la presentació amb la presència del nou regidor. A la plaça Manuel Torrente, sota un bon sol de molta gent, vam rebre el suport. I per festa major vam fer la nostra primera actuació. Graellada i cargols a la plaça Joanet, tot el dia i fins la nit. Concurs gastronòmic a la recerca dels cargols a la Gracienca. Activitats per als petits i actuació musical a la nit. Repetim a la plaça Manuel Torrente 2008 amb un programa ben farcit. L'espai Tasta Gràcia inaugurem i aconseguim un acollidor ambient. Llibres, música, cuina i tast, França, Itàlia, Lleida i Balears. Tertúlia, ball, sopar multicultural, Cuba, Catalunya, Japó i Portugal. Anem fent amics, com ja ho veieu, a Gràcia i a tot arreu. I ara som aquí, per seguir fent camí. Tenim una pedrera d'un equip de primera. I el millor saps què és? Que cada cop en som més. Anem teixint xarxa amb gent amb molta marxa. Vols ser-hi tu també? Anima't, ens ho passarem bé.